arriba! Però si ja he bloquejat la porta giratòria! Tota precaució és poca! Però què està passant? El PP ha perdut el poder a moltes comunitats i ajuntaments. Un munt d'exdirigents s'han quedat sense feina. El Consell d'Administració ja té 3.000 membres. Això seria insostenible! Resistirem, ja ho veureu. No passaran. La invasió és més gran del que ens pensàvem. I tots morts, morts de ganes per fer el salt a l'empresa privada. Estem perduts! Calma't! Ja els convencerem perquè vagin a treballar d'assessors a una multinacional de gas. I et penses que ho acceptaran tan fàcilment? Déu meu, sóc massa jove per veure com un ex-polític cobra un sobresou milionari sense assistir a cap reunió. Tinguem-vos un cargo. Ei! Però si tu ets de Ciutadans. Sí, és veritat. Em sembla que m'he anticipat, perdó. Sí, sí, és veritat. Ràpid! Hem d'impedir que se'ns colin! Ràpid! Ràpid! Cargo. Tu, l'armari! Ajuda'm! Va! Són molt insistents. No ens en sortirem. No! Hem de ser forts! Cervell. Pitjor, es menjaran les nostres dietes.